Bona tarda a tots i a totes. En el dia d'avui comencem la primera conferència del cicle Dijous de ciència 2021. Aquest cicle d'11 conferències té com a fil conductor el lema Organització i Govern de la Ciència i la Tecnologia. I tenim el goig de poder presentar el professor Francesc Xavier Grau. Vostès tenen en el programa un micro, més que mini, un microcurrículum. La seva àrea d'expertise és la mecànica de fluids, és catedràtic de la Rovira i Virgili, però, a més d'un acadèmic, és també una persona interessada i responsabilitzada de l'organització del govern. I això es pot veure amb la seva carrera de rector de la Universitat Rovira i Virgili entre el 2006 i el 2014 i en aquest moment el màxim responsable polític de les universitats i les recerques a Catalunya. Per aquesta raó és per nosaltres un goig introduir-lo com a persona que obre aquest cicle, que en el programa vostès veuran que hi ha 10 persones també més en aquest àmbit i que cada mes tindrem una conferència dins d'aquest cicle Dijous de Ciència, però en el dia d'avui, reitero, és un goig tenir el secretari de Govern d'Universitats i Recerca. Professor Grau, sisplau, ens pot il·lustrar? Molt bona tarda. És un plaer per mi poder ser avui aquí, un honor poder començar aquest cicle i una oportunitat per poder compartir les prioritats, les anàlisis, les propostes en l'àmbit de la recerca a Catalunya des de la responsabilitat de la Secretaria d'Universitats i Recerca. En pensar sobre el contingut de la xerrada d'avui, tenint en compte que la finalitat del cicle va sobre l'organització i la governança, doncs ha orientat cap a uns elements principals, que en definitiva veurem ara cap al final, sobre les propostes que es fan a través del Pacte Nacional per la Societat del Coneixement i un element que ens hagués agradat desenvolupar més fins al final en aquesta legislatura, però que ens ha quedat una miqueta curta, que és la llei de la ciència. Però ja hi arribarem. Per parlar de recerca a Catalunya es pot parlar des de diferents àmbits, des de diferents enfocaments. Si mirem la recerca que s'hi fa, si mirem el contingut del que es fa, la recerca a Catalunya la fan més de 50.000 persones. Es produeixen més de 18.000 publicacions per any en revistes indexades, per tant, hi ha molta feina feta cada dia. Aquí és només un mosaic d'impactes molt recents, de final d'any o de començaments d'enguany. Podem veure com Catalunya fa una recerca d'avantguarda. Aquesta manera, aquest enfocament, per ell mateix donaria peu a un tipus de conferència que no serà el que faré. Per tant, deixo aquesta part que em donaria per molt i el que parlaré són d'on som com a sistema de recerca i quins reptes tenim com a país per arribar a ser una societat del coneixement. Naturalment, la recerca està en la base d'aquesta societat del coneixement. Així, primer faré una breu visió global del sistema, què és aquest sistema, una també breu anàlisi de la situació actual i els reptes que se'ns plantegen. Això em porta a parlar de la president de governança i el paper i la necessitat d'aquesta llei de la ciència i algunes consideracions finals. Aquest és el guió de la xerrada d'ara. Bé, bàsicament, aquests són els elements troncals d'aquest sistema de recerca. 12 universitats, 57 centres de recerca, dels quals 40 són CERCA i la resta, la diferència, són centres de recerca que el CSIC té a Catalunya. Moltes vegades en col·laboració amb la Generalitat o amb altres institucions. Però també hi ha tres grans infraestructures científico-tècniques singulars, el Sincrotró, el BSC i el FENAC, 8 infraestructures de suport, més de 1.700 grups de recerca reconeguts, 18 hospitals universitaris que fan recerca, 3 grans centres tecnològics i altres també petits, i 16 estructures de relació en tipus parc científic i tecnològic. I aquest podríem dir que és el que tradicionalment diríem que és el sistema de recerca. Ens falta potser la peça quantitativament que quantitativament hauria de ser més important en una societat del coneixement. Les empreses. La recerca que es fa dins de les empreses. Segons IDESCAT, la majoria de dades que ensenyaré són del 2018 perquè és un any on tenim dades consolidades. Tampoc hi ha molta diferència de temps. Les dades consolidades últimes de l'IDESCAT són del 2018. Hi ha poc més de 2.000 empreses amb activitat de recerca interna, és a dir, feta dins de l'empresa. Això, la CISCAC de l'IDESCAT recull les empreses de 10 treballadors o més. I aquesta xifra és un 6,6% d'aquest total d'empreses de més de 9 treballadors. I això representa, calculant-ho, el 0,32% del total d'empreses. Crec que val la pena prendre aquesta perspectiva. Una societat del coneixement és una societat on l'activitat econòmica i social està basada en coneixement. En el nostre país, la producció, el sistema productiu, el PIB que generem, té comparativament amb altres països i en relació a la riquesa del país, té una participació del coneixement relativament baixa. I si podem tenir una mirada una miqueta més ampla, empreses que treballen amb coneixement, que fan activitats innovadores, la xifra s'arriba a poc més de 7.500 empreses. Parlant de persones que hi treballen, doncs més de 50.000 persones en equivalents de temps complet treballen en R+D, 40% dones, i dels quals 30.000 són investigadors. Aquests treballen en bona part a les universitats, als centres de recerca, entre els quals també comptabilitzem el CSIC. I remarco aquí la xifra de professorat ICREA perquè és una figura molt específica introduïda recentment de manera exitosa en el sistema. Dades també d'IDESCAT del 18 ens diu que en termes d'equivalent de jornada completa, 10.000 persones en centres que depenen de l'administració pública, unes 15.000 en universitats i unes 27.000 en empreses i entitats sense ànim de lucre. És interessant veure com l'administració i les universitats tenen una composició equilibrada en gènere, mentre que en l'àmbit empresarial hi ha menys proporció de dones i també és important notar una proporció molt baixa de doctors comptabilitzant el personal que dedica a la recerca. Tot plegat, aquests més de 50.000 persones que treballen, aquests més de 30.000 investigadors, és una quantitat elevada o no? Bé, la perspectiva europea ens diu que estem a la banda baixa, de l'Europa occidental, no de la mitjana europea, que estem bàsicament en la mitjana europea. Però països d'Europa occidental tenen valors sensiblement més elevats que el de Catalunya. I dins d'Espanya, doncs, Euskadi i Madrid també tenen valors més elevats que Catalunya. És a dir, que tenim aquí una primera lectura. El nombre d'investigadors a Catalunya no és una quantitat molt elevada. Tenim espai de millora en aquesta direcció. Com a visió global del sistema, parlant de les universitats, doncs tenim un bon sistema universitari. La mesura de comparativa internacional més comuna avui en dia són els rànquings, i de rànquings hi ha uns quants. Si agafem els 10 rànquings internacionals més coneguts, podem veure que 6 universitats catalanes figuren en tots aquests 10 rànquings internacionals i que fins a 10 universitats de les 12 que hi ha a Catalunya se situen entre les 800 primeres del món en algun dels 3 principals rànquings, que són el Xangai, QS i Times Higher Education. És a dir, que tenim un sistema, diguéssim, comparatiu internacional global prou bona en tot el sistema universitari i, a més, algunes d'aquestes universitats figuren de manera sistemàtica entre les 200 primeres del món, com són la UB i l'Autònoma i la Pompeu també amb unes posicions molt elevades. En el panorama espanyol, Catalunya té una presència dominant quan a impacte científic. Aquesta ordenació de comunitats autònomes està feta en la globalitat de la producció científica, no només de les universitats, universitats, centres de recerca, hospitals i empreses. I podem veure com en quantitat de publicació, la columna Output, és la segona de l'Estat, tenint en compte que Madrid concentra els principals centres estatals de científics, doncs és una xifra molt significativa. És la comunitat que té de llarg més cites, més impacte científic i també altres valors. És a dir, bàsicament, tota la línia és blava. Blau significa estar al capdavant. Vermell significa estar al cap de sota. Per tant, Catalunya destaca per sobre la mitjana espanyola. Si mirem centre a centre, aquí tenim una columna, no sé, espero que es pugui veure en pantalla. Bé, jo sí que ho puc llegir, per tant, espero que puguin seguir la xerrada, també ho puguin llegir. Tenim una columna per centres de recerca i una columna per universitats. La de l'esquerra és d'instituts de recerca. Tenim el CSIC, que és una gran aglomeració en primer lloc, de manera natural. Ens apareix en segon lloc en quantitat... Estan, perdó, ordenats quant a cites. El criteri ordenador en aquestes columnes és el de cites, el d'impacte científic. Aquí tenim ICREA, que no és una institució física, sinó que els investigadors d'ICREA estan distribuïts en el sistema. Per tant, d'alguna manera, aquestes 8.000 publicacions estan reflectides en la resta d'elements del sistema. I tenim com els instituts catalans són gairebé la meitat d'aquests 30 primers que apareixen a la llista de tota Espanya. I també les universitats catalanes encapçalen per impacte aquest sistema. En el sistema universitari de recerca català, en el conjunt de l'estat espanyol, destaca de manera sostinguda. Una miqueta de resum d'aquesta situació és que tenim podem dir que tenim un bon sistema de recerca en el nostre context. Amb l'1,5% dels investigadors tenim el 3,7% de les publicacions europees. Barcelona destaca com una congregació de coneixement, la 9a ciutat d'Europa en producció científica. La producció científica és d'alt impacte, també amb col·laboració internacional. Tenim investigadors destacats, 37 investigadors en la llista de Clarivate. Aquests 37 representen el 0,6% del món, quan en el món, per referència, som el 0,3 o una miqueta menys del 0,3 en PIB. Aquesta és una manera de posar-ho en context. L'impacte que té, per exemple, Alba. No faré un repàs, sinó una idea que queden reflectides en aquesta diapositiva que té impacte al sistema universitari i de recerca català en generació de coneixement, en impacte científic i en captació també de recursos. És aquesta situació l'esperable? Aquests números que ens diuen que han pogut veure de manera resumida ens mostren una situació més bona de la que podríem esperar, o per sota de la que podríem esperar. Per donar aquesta perspectiva, aquí en aquest gràfic hem recollit totes les regions de l'Europa Occidental, de la Unió Europea 15, abans de l'ampliació a l'est. Totes les regions, d'acord a la categorització que fa Europa quan fa política regional, de NUTS 2, equivalents al que és Catalunya. I si les ordenem en relació al seu PIB i mirem el nombre total de publicacions, veurem com hi ha una bona dependència, aquí és una potencial, però bàsicament hi ha una bona funcionalitat, hi ha una bona correlació. Naturalment, quan més PIB, doncs més publicacions. I que en aquesta correlació Catalunya cau per damunt de la línia puntejada. Si cau per damunt de la línia puntejada vol dir que no estem malament. Vol dir que estem en allò que correspon o una miqueta millor. Tampoc cau molt lluny, cau a prop de la línia, però estem on toca, el primer punt de tot l'estat espanyol i en la línia del pes que pot tenir pel PIB que té. Si mirem també l'impacte normalitzat, l'impacte amb cites d'aquestes publicacions i conjuminem les dues informacions d'una manera intensiva, publicacions per càpita, impacte en cites, es generen 4 quadrants. Les línies verdes marquen la mitjana d'aquest conjunt d'Europa Occidental, per tant, valors esperables de publicacions per càpita i d'impacte en cites. I on és Catalunya? En el quadrant més. En el quadrant de més impacte que la mitjana, més publicacions per càpita que la mitjana. La mitjana està aquí. En impacte per cites està pràcticament en la mitjana, encara que el valor és per sobre. Aquí hem marcat només per veure que hi ha regions europees que realment estan bastant millor, són envejables. Per exemple, és clar que hi ha dues holandeses, una danesa i una belga en aquest quadrant més. Però bé, Catalunya és l'única de l'estat espanyol que està en el quadrant més. Això ens pot dir que en els dos casos estem a prop de la mitjana. Per tant, Catalunya està, en termes d'impacte científic, està funcionant bé. Bé, aquest és, fins aquí, la presentació del sistema, una visió global del sistema. Ara, la situació actual i quins reptes ens planteja. Aquí he volgut començar per un dels paràmetres principals quan un mira un país i vol veure com està com a societat del coneixement. El primer indicador a mirar és quan inverteix en R+D. I la manera de normalitzar-lo és quan inverteix en R+D en relació al seu PIB, el percentatge de PIB que es dedica a inversió, a despesa interna en R+D. I podem veure, amb aquesta línia primera, com hem estat millor. En l'any 2009 estàvem invertint un 1,7% del PIB. Des de Lisboa i després Barcelona 2002, l'objectiu d'Europa és arribar a un 3% del PIB en tots els seus estats. Hi ha estats que estan clarament per sobre. La mitjana objectiu és el 3%, i en aquest 3% l'objectiu és arribar al 1% públic i al 2% privat. Aquí, a la dreta, podem veure alguns països com Dinamarca, Suècia, Àustria, Finlàndia, estan en aquest 1% públic i en aquest 2% privat, que és l'objectiu que Europa té des de fa 20 anys. La mitjana de la Unió Europea abans de la sortida del Regne Unit, però tampoc el Regne Unit està per sota, la mitjana de la Unió Europea és 0,69 públic, 1,43 privat. La situació a l'any 2018 i el 19 és igual a Catalunya és 0,58 públic, no molt lluny del 0,69, 0,94 privat, un punt per sota dels que estan davant i mig punt de la mitjana europea. Aquí ens torna a dir, reflex del que hem vist abans quan el nombre d'empreses que feien recerca, que aquí tenim el principal element en què hem de fer per convergir, per anar en aquesta societat del coneixement que volem anar. I aquest gràfic ens serveix per veure que aquí ens hem de fixar en aquesta línia puntejada. Aquesta línia puntejada representa la mitjana europea. Aquí, en termes d'inversió per habitant. Posar per habitant, per variar una miqueta, dona el mateix si ho posem per PIB, però és per veure-ho també per habitant. La línia, aquesta representa el 100, el 100 és la mitjana europea. I la línia vermella, intensa, és Catalunya. Veiem com convergíem a la mitjana europea i a partir de 2009 divergim. No tan sols tenim una feina d'arribar a la mitjana, sinó de canviar la tendència que en aquests últims anys estem seguint. Aquest és el gran repte, si em permeteu, el gran repte que té, que és polític-econòmic. És polític, perquè és decisió política, i és de recursos econòmics que podem dedicar en aquesta direcció. D'inversió pública la distància no és tan gran. Recordem que el que hem d'aconseguir probablement passa a través de política empresarial, política industrial, aconseguir política d'innovació, aconseguir que el nostre teixit productiu inverteixi més en recerca pròpia. Hi ha un indicador que es publica cada 2 o 3 anys, que és el Regional Innovation Index. Aquí són de les més de 270 regions europees, NUTS 2, i l'últim disponible és el de l'any 19. Treballa en 18 indicadors per fer aquest Regional Innovation Index. Una altra vegada, la línia puntejada és la mitjana europea. La línia blava és on està Catalunya en relació a la mitjana europea i la línia carbassa és on està Catalunya en relació a la mitjana del seu estat, en aquest cas Espanya. I aquí podem veure que en la gran majoria d'indicadors Catalunya està millor que la mitjana espanyola, això ja correspon al seu estatus com a societat del coneixement. Però per la línia blava tenim tota una franja, tota una zona, aquesta, ho vaig assenyalar-ho amb el làser, aquestes d'aquí, que estan bastant allunyats de la mitjana europea. I de què es tracta aquesta línia d'aquí? De despesa privada, perdó, de despesa privada en R+D, d'innovació no de recerca, d'innovació en productes, d'innovació en màrqueting, és a dir, tot el que representa la inversió privada en recerca i en innovació. Estem, en aquest sentit, és el que ens allunya de la mitjana europea quant a societat de coneixement. I aquest aquí a la dreta podem veure el mateix gràfic des de 2011. Essencialment, el perfil no ha canviat. Podem veure que el perfil no ha canviat apreciablement. Aquest gràfic ens mostra també que el nostre repte és un repte agut, en el sentit que estem, en els últims anys, en una situació de declivi de la nostra posició. Aquí tenim diferents informacions. L'esforç en R+D, que tenim amb ordenades. Amb ordenades tenim el percentatge de regions per sota de Catalunya. De les avui més de 270 regions, quantes estan per sota de Catalunya en tal indicador? Doncs un 65% estaven per sota de Catalunya en esforç en R+D i ara estem al 58%. Sí, que hem perdut posicions. Aquesta és amb riquesa. Teníem pràcticament un 80% de les regions tenien un PIB inferior a Catalunya i ara el 73. Ha tingut una vall i ens hem recuperat. Però aquí, en indicador d'innovació i en indicador de competitivitat, passem d'un 60% a un 40%. Teníem un 60% de regions per sota i ara tenim un 40% de regions per sota. És a dir, un 20% de les regions ens han passat davant en aquest període de 10 anys. Aquest és, jo crec que resumeix el que ens hauria de preocupar quant a societat del coneixement. Per acabar aquest bloc de reptes, missatge positiu. Totes aquestes dificultats, el sistema de recerca està en forma, és un bon sistema de recerca i en aquests últims anys ha tingut una evolució positiva. Mentre tenim que en personal hi ha hagut una multiplicació per 2, des del programa marc tercer fins al programa marc 8è de la Unió Europea, hi ha hagut una... Des del 90 fins als 30 anys s'ha multiplicat per 2, en aquests en 20 anys. Hi ha hagut, en captació de recursos, s'ha multiplicat per 37, mentre que el pressupost del programa marc s'ha multiplicat per 12. És a dir, hi ha hagut, per tant, un efecte de creixement de la capacitat de captar recursos en aquest sistema, en el sistema europeu en el que ens comparem millor. En resum d'aquí, tenim coses a millorar en el nostre sistema. Ens ho deien ja fa uns anys, aquestes són les recomanacions que el Comitè de l'Àrea Europea de Recerca ens feia a l'estat espanyol, per tant, apliquen a l'estat espanyol, però també ens expliquen nosaltres. Incrementar la despesa en recerca, ja ho hem vist, flexibilitzar el sistema públic de recerca, nosaltres en aquest sentit ho tenim bastant flexible, basar el finançament en avaluacions i mèrits, promoure la col·laboració público-privada, flexibilitzar la governança, donar marge a agències finançadores, reforçar la internacionalització. Res que no coneguem. Amb fortaleses i debilitats jo diria que podem dir que els nostres indicadors són una fortalesa, però tenim amenaces i debilitats. El nostre sistema avui en dia està excessivament fragmentat i té un problema de sostenibilitat econòmica per recursos que avui estem dedicant. El nombre d'investigadors el tenim relativament baix en relació al que podríem tenir en el context econòmic en què ens movem. La sostenibilitat de les grans infraestructures que tenim també és un problema que ens preocupa. En l'àmbit d'innovació tenim més preocupacions. Com hem vist, han perdut posicionament en indicadors internacionals, la inversió privada està lluny de la mitjana de la Unió Europea i els indicadors d'innovació estan per sota de la mitjana de la Unió Europea. Per contra, tenim indicadors positius quant a la dinamisme, la internacionalització del nostre sistema productiu. Això és una font d'esperança. I en aquest context és en el que durant aquests 2 últims anys hem estat treballant tots, perquè molts de vosaltres també heu estat implicats, en el Pacte Nacional per arribar a ser una societat del coneixement, que recull més de 80 acords en tots els àmbits que afecten el coneixement. Aquesta seria tot una altra xerrada. Vaig tenir l'oportunitat fa un any i escaig de parlar-ne a la seu també de l'Institut, de l'IEC. Però és un altre tema. Avui el que faré serà fer-ne un extracte de què diu el pacte en relació a aquests reptes que tenim. I la primera cosa que diu és aquest gran indicador que és la inversió en recerca. Fa 20 anys teníem com a objectiu arribar a l'1% públic i al 2% privat, segueix sent l'objectiu de Catalunya i no hi podem renunciar. Aquest és un objectiu que veiem que està llunyà. Si mireu el gràfic de baix, podeu veure que ja ho hem vist en l'anterior, com, de fet, ens estem separant d'Europa. Per tant, no tan sols hem de fer un esforç per arribar a la mitjana europea, sinó que hem de revertir la tendència. És un gran objectiu. Per això ho plantegem en una etapa intermèdia, d'aquí 5 anys. en 5 anys arribar al 75% d'aquest objectiu. I en base a aquesta idea és en la que se construeix en el pacte aquest quadre, que no hi entraré en detall, només per mostrar que hi ha objectius de millora econòmica en diferents elements del sistema de coneixement. Cal millorar el finançament basal de les universitats, cal millorar el finançament basal de la recerca de les universitats, també de les inversions en infraestructura. Això representa en 5 anys una millora de 400 milions d'euros en el sistema universitari. Si ho féssim així, encara quedaríem en el 80% del que tenen països comparables a nosaltres però que són més rics. Per tant, no és cap, no està fora assenyat, és una necessitat del sistema. Hem de millorar el finançament amb 90 milions dels centres cerca, amb 35 milions centres de recerca, sobretot de l'àmbit de salut i agricultura, que no formen part dels que depenen de la Secretaria d'Universitats. I hem de dedicar més esforç a que el sistema privat, les empreses, decideixin invertir més en recerca. Això no és inversió directa en recerca, és inversió per millorar la inversió de recerca de les empreses. I aquestes quantitats són les que, si s'acomplissin, arribaríem a aquest objectiu gran que marca el pacte. Però hi ha moltes més mesures, no m'hi detindré. També es parla de la necessitat de convergir en els estàndards de producció i productivitat científica, de millorar l'avaluació de l'impacte, de tenir els diferents agents del sistema han de tenir els seus referents també, no són els mateixos els d'uns que d'uns altres, i també ens hem d'ocupar de l'impacte social, etc. No entro més en detall, però us convido a que ho pugueu llegir en el document del pacte que està disponible a internet. I una de les coses que també formen part del pacte, la manera, diguem, l'empara legal, la forma legal del pacte és una proposta de llei de ciència de Catalunya. Aquesta hem arribat a l'aprovació del Consell Tècnic de Govern i va acabar la legislatura, no ha pogut anar més enllà. Està escrita d'una manera molt participada, hi ha participat molta gent, ha estat amb moltes esmenes que s'han produït en el camí, i per tant també entenc que és un esborrany que està molt consensuat d'alguna manera. Està molt preparat per ser aprovat. Representaria la primera llei del Parlament en l'àmbit de la R+D+I, desplega l'article 158 de l'Estatut d'Autonomia, s'hi consideren tots els elements perquè el sistema funcioni de manera coordinada, integrada, i defineixen, per tant, aquest model propi de sistema de recerca de Catalunya i, sobretot, dona estabilitat jurídica a tots aquests agents, especialment amb el concepte bàsic que els nostres centres de recerca han de treballar amb la màxima autonomia. Contempla tots els agents del sistema, parla de la governança del sistema. Aquí, per exemple, defineix el CORICAT, un Consell per a la Recerca i la Innovació, com a òrgan del nivell per reflexionar, debatre i assessorar el govern, i dona un nou impuls a una comissió que ja existeix, que ja existia, però que està realment inoperativa, que és la Comissió Interdepartamental de Recerca i Innovació, perquè avui tots els àmbits de treball del govern tenen una pota en el coneixement i cal que hi hagi una acció coordinada a nivell de govern en aquest àmbit del coneixement. Parla de finançament públic i de criteris d'aplicació d'aquest finançament públic basats sempre en avaluació sistèmica i periòdica, i en particular per les universitats defineix un tronc de finançament basal de la recerca. Funció també d'avaluació periòdica, i aquí volem emfatitzar la importància de recuperar el concepte de departament universitari com a estructura bàsica de recerca del sistema universitari. Parla del mecenatge, i també parla d'aquest programa d'integritat de la recerca, entre moltes altres qüestions. Aquestes són les que he volgut remarcar. I per acabar aquesta visió i reptes, volia... Aquestes diapositives realment complexa, però vol mostrar una imatge global del sistema, perquè crec que és important tenir una imatge global de la dimensió del sistema. Això representa un flux de diners, d'alguna manera. Partint de la despesa pública total que es fa en educació superior universitària i R+D, i aquesta despesa pública total és la que fan tots els agents públics, Catalunya, l'Estat i la Unió Europea. Tenim 2.200 milions que entren en aquest sistema de coneixement. Com els distribueixen? Per veure com els distribueixen en recerca, que és el que volia remarcar. Doncs els distribueixen de manera basal i competitiva. 672 milions van a les universitats, 349 van als centres de recerca. Aquí hem de tenir en compte que 126 més provenen de l'Estat cap al són del CSIC, que en total en recerca hi ha 1.350 milions, aquell 0,56% del PIB, i que, per tant, hi ha 204 que no van ni aquí ni aquí, que van a parar d'alguna manera, ja sigui per convocatòries competitives o per foment directe de la innovació, van a parar al sistema productiu, a les empreses. Les empreses dels seus recursos inverteixen 2.272 milions, aquell 0,94% del PIB que dèiem abans, tots sumats amb aquest, i restats amb el que les empreses inverteixen en el sistema a través de contractes de transferència, vol dir que dins de les empreses es du a terme una activitat pròpia de R+D de 2.305 milions d'euros. Bé, aquest és el mapa. No entro en més detalls de l'àmbit docent, però només per veure on van a parar aquells increments que hem vist abans relacionats amb el pacte. On va a parar aquí? Aquesta quantitat esdevindria 2.750, d'aquí 5 anys hauria de ser això. 240 de l'increment haurien d'anar a l'activitat basal universitària, 180 a la basal de recerca, 125 de millora d'aquests centres de recerca, i així aquest 0,56 es convertiria en 0,75. I pel camí, fent política, hem d'aconseguir que l'empresa arribi a invertir més de 1.000 milions més, perquè si no, no arribaríem a aquest 1,37 i no convergiríem tampoc amb Europa. No s'hi val només a incrementar la inversió pública. La inversió pública no pot suplir el dèficit d'inversió privada en el total del sistema. I això bé saber com saber. Esperem que bona part d'aquest increment revertiria aquí, però això s'ha de construir. En tot cas, aquesta és la fotografia de com el repte de millorar el nostre sistema de recerca quedaria reflectit en aquest flux global. Acabo amb un bloc sobre els propers anys. Hem treballat aquest pacte nacional durant l'any 2018-2019 i s'ha finalitzat al juny, s'ha aprovat per govern a juny de 2020, enmig d'una pandèmia, evidentment, no prevista. Quan estàvem fent l'aprovació del Pacte Nacional, es va fer un pla per la reactivació econòmica i la protecció social. De manera natural, aquest pla recull molts elements en l'àmbit del coneixement del que estan recollits en el pacte. De fet, el que diu aquest pla és que cal accelerar el que diu el pacte per poder contribuir més a la reactivació econòmica i la protecció social. Llavors, se parla d'un eix principal, que és el talent. El talent, l'estratègia del talent és una estratègia exitosa, i de la millora de la R+D bàsica i de la innovació i la transferència. I, a més, després d'això, després d'aquest juliol, això va ser un acord de govern del juliol, ens apareix aquests Pla Europeu de Next Generation, l'aplicació d'uns fons extraordinaris que també, diguéssim, tenen l'esperit de fonamentar, de fer d'Europa encara més una Europa del coneixement. Casa, una altra vegada, amb el que estàvem fent. Aquest Pla de Reactivació Econòmica i Protecció Social, bona part d'ell es projecta en les missions que volem que es puguin desenvolupar en aplicació d'aquests fons. I aquí comptem amb la col·laboració d'un comitè assessor, Catalunya Next Generation EU. Bàsicament, des de la secretaria, el que s'està proposant són missions dins de projectes que responen a aquestes missions, una economia de la innovació basada en el coneixement, vol dir que una empresa amb més activitat d'innovació, una societat basada en el coneixement, arts i humanitats i digitalització, una nova societat, també en aquests àmbits, el concepte de sobirania tecnològica, antics i en computació com un àmbit necessari de desenvolupar de manera específica i també en salut, i el suport a una economia industrial verda i competitiva. Aquests són els eixos principals en el que es projecten les propostes que han fet en aquest pla Next Generation. Aquest s'està treballant, segurament dimarts que ve el govern donarà per finalitzat aquest treball, s'està acabant el treball del govern i hem de donar peu, hem de passar el període electoral, hem de donar per finalitzat aquest document que esperem que s'aprovi dimarts que ve. Aquest serà el document Catalunya Next Generation. L'arribada dels fons es concentrarà en la propera legislatura, però hem de procurar que aquest treball fet s'hi projecti, aquest pacte es projecta en el CORECO i el CORECO es projecta i junt amb el Next Generation EU hem de poder desenvolupar els projectes que hem proposat que ens permetin avançar en els objectius que marca el pacte. Es proposa una governança adaptativa i una estructura operativa que dependrà de la configuració que agafi tenint aquestes convocatòries que l'Estat, que d'alguna manera s'ha guardat molt la paella pel mànec en aquest àmbit, s'arribin a desenvolupar. En totes maneres, aquest és un treball que està a punt d'acabar-se i jo també estic a punt d'acabar aquesta presentació amb unes consideracions finals. És un any molt difícil. El 20 va ser un any molt difícil per tothom i el 21 serà també un any difícil per tothom i més encara en poder desenvolupar tots aquests objectius que hi ha com a societat del coneixement, perquè les pressions són molt fortes en totes les necessitats socials que hi ha. Conscients d'això, hem de tenir molta fermesa en dir que del 21 al 24 hem d'aconseguir arribar a aquest objectiu. Si no revertim la tendència, si no atrapem l'Europa occidental, serà que seguim perdent posicions. Catalunya no podrà ser una societat del coneixement i serà una societat supeditada als que sí que tenen la societat del coneixement. En això és una obligació per Catalunya i el camí és el que tenim marcat. Per això necessitem també la llei de la ciència. Ens han xampat aquest canvi d'aquest final de legislatura abrupte. Hem de procurar entre tots hi ha d'haver, crec, un gran consens en el sistema, sobretot en el sistema de coneixement, per convèncer el sistema polític que no cal remirar-se una altra vegada l'esborrany de llei de la ciència. I està fet. Cal donar-li tràmit l'endemà que hi hagi un nou govern. Qualsevol nova consideració reprendria tot el procés i això és un procés que triga un any, 2 anys, que no ens podem permetre, crec jo. I enguany esperem que en aquest projecte i sobretot en l'aplicació d'aquests fons europeus puguem ja veure un canvi en una cosa que trobem que és significativa, l'habilitació d'un fons d'inversió públic-privat centrat en la Deep Tech. Això com paradigmàtic de l'evolució que hem d'anar cap a un sistema productiu que estigui més basat en coneixement propi. I em sembla que sí. Gràcies per l'oportunitat que m'heu donat i per l'atenció que segur que m'heu pogut prestar. Gràcies. Moltes gràcies, secretari. Ha sigut concís i entenedor. Voldria demanar a tots els espectadors, sigui per la via del xat de l'Institut o sigui per la via YouTube, que formulin les seves preguntes. Fent una pregunta pont, ens anuncieu que d'aquest 0,58 públic poder arribar al 0,75. Això és l'esperança que en els propers pressupostos de la Generalitat aquest percentatge de PIB s'incrementi. Per la part privada, sí, s'ha d'incrementar més en proporció perquè està a més distància. El que passa que a Catalunya no tenim grans empreses. Som pimes i a vegades menys que això fins i tot. I les grans empreses que teníem o tenim doncs no són sobiranes, elles mateixes. I, per tant, la seva capacitat d'inversió està diluïda fora de Catalunya, en molts casos. Altres no, però en molts casos. Amb la qual cosa és encara més difícil pensar que arribin al 2% del PIB. Amb la qual cosa l'administració pública tindria que ser segurament capdavantera en termes d'esforç, o sigui, fer més esforç proporcional que les pròpies privades per raons que acabo de dir. Què ens podríeu il·lustrar al respecte? Sí. De fet, això ja està passant. Proporcionalment ja és així. El fet que estiguem més a prop, bastant més a prop de la mitjana europea en l'esforç públic que en l'esforç privat ja ens diu que d'alguna manera, com conjuntament, està fent relativament més esforç la part pública que la part privada. Crec que l'objectiu d'arribar en públic i en privat a la mitjana europea ha de ser irrenunciable, en públic i en privat. Si no hi arribéssim, no tindríem el teixit, el gruix de coneixement que el nostre sistema productiu hauria de necessitar per suportar el nostre benestar. Efectivament, tenim, sabem que és un 99% de petita i mitjana, un 95% de petita empresa, és un percentatge que no ens afavoreix i, per tant, això forma part de la nostra necessitat de fer política. La nostra necessitat de fer política econòmica i industrial que afavoreix, i també probablement laboral, que afavoreixi una tendència, d'alguna manera, a fer créixer la dimensió del nostre teixit econòmic en dimensió mitjana de les empreses. Perquè, efectivament, si l'empresa no és prou gran, no pot allotjar dins de casa seva una activitat de recerca pròpia. I si no fa activitat de recerca pròpia, la demanda de coneixement és menor. I aquest és, ho he dit des del començament, és el nostre principal repte. I esperem que en les polítiques que puguem desenvolupar com a govern hi hagi un apartat que fomenti aquest creixement de l'empresa, de la dimensió mitjana de l'empresa i, per aquest camí, també de la dimensió de la inversió privada en recerca. L'esforç públic ha de ser tractor, sí senyor, ha de ser tractor en aquest terreny, però no s'ha d'oblidar aquesta necessitat. Per tant, una part de l'esforç públic l'hem de dedicar a fomentar aquest creixement de l'esforç privat. Això també ho diu i ho proposa el pacte. I una cosa que m'he deixat de dir, en aquest 0,58% públic hi ha participació de la Comissió Europea, diguéssim, de diners que venen d'Europa, minoritaris, però i la resta, ve a ser un 10%, i la resta, grosso modo, reparteix en parts iguals en pressupost estatal i en pressupost català. Quan diem d'incrementar 0,75, també hem de buscar la corresponsabilitat estatal en fer aquest increment. No pot descansar només amb un esforç en el pressupost de la Generalitat. Tenim una pregunta del professor Josep Domingo Ferrer pel que fa a la sobirania tecnològica. No només Catalunya, sinó tota la UE és colònia dels Estats Units i de les potències asiàtiques, Xina, Japó, Corea. Per sortir d'aquesta situació cal una acció coordinada amb la Unió Europea, que és la jurisdicció que controla un gran mercat. Quina és la coordinació que pot fer Catalunya amb la UE? Té tota la raó el professor Domingo, perquè des d'aquí no tenim una dimensió suficient, però sí que podem participar de la coordinació, i un dels eixos, dels projectes principals, dels projectes tractors que s'estan presentant va en aquesta direcció. I gaudim d'una de les infraestructures en aquest àmbit més potents d'Europa, que a més a més allotja ara un dels 3 nous superordenadors, que és el BSC, i partint del nucli del BSC es pot començar a treballar per no tenir tanta dependència. El projecte és ambiciós, ha de tenir aquesta ambició, perquè si no mai deixaríem d'estar supeditats, i aquesta ambició té el nom de xip europeu. Per tant, des del BCT es proposa no sols, sinó amb coordinació en la política europea, que des de Catalunya a Barcelona es contribueixi a disminuir aquest gap fent tenir tecnologia pròpia en la construcció d'aquest xip europeu relacionat amb la supercomputació i el valor que aquesta té en la nova economia. Una següent pregunta és: totalment d'acord que cal augmentar el pressupost de R+D. Com contrarrestar el discurs, diguem-ne, assistencialista que demana concentrar el pressupost en subsidis per remeiar els estralls de la crisi i la pandèmia? Com fer veure que la millor assistència és augmentar el valor afegit de l'activitat econòmica del país? De fet, és una pregunta cultural. Sí, tota la raó, és la gran preocupació. A veure, si no tinguéssim la crisi del Covid, també tenim un problema de tensió pressupostària per l'increment que tenen les despeses socials degut a l'increment de l'edat mitjana de la població, de manera sostinguda les finances en tots els països europeus estan en tensió per aquest fet, per haver d'atendre majors i majors despeses socials. A més, s'hi afegeix ara el gran problema de la Covid. El que crec que hem d'aconseguir és poder separar les qüestions i que una no tapi l'altra. És a dir, hem de fer les dues apostes. No podem renunciar a cobrir les necessitats immediates, però per això hi ha fons extraordinaris. No podem renunciar a aquests fons extraordinaris, no els podem dedicar només a una cosa. I si el país... si Catalunya, Espanya, Europa s'ha d'endeutar, doncs s'ha d'endeutar per fer front a aquestes despeses extraordinàries. I, en paral·lel, les polítiques nostres han de poder, amb els recursos ordinaris, fer créixer el pes que avui dediquem a inversió pròpia en recerca. Perquè si no ho fem, estem condemnats a anar perdent posicions i finalment no poder sustentar el nostre estat del benestar. Una següent qüestió del professor Miquel Canals. Moltes gràcies per la presentació. Per què s'ha deixat de finançar els grups de recerca reconeguts? Era una inversió relativament modesta, amb un retorn insuficient. Representen una etapa ja superada? No. Ha sigut, aquí ha intervingut l'excepcionalitat d'enguany, els fons previstos per la convocatòria de grups de recerca reconeguts finalment s'han emprat en una convocatòria extraordinària destinada a recerca en l'àmbit de la Covid. Però hi haurà nova convocatòria de grups de recerca consolidats. Volem dissenyar-la de manera que sigui coherent amb el que està previst en el pacte. I el que està previst en el pacte és provocar la recuperació del que crec que mai s'hagués hagut de perdre, el concepte de departament universitari com unitat bàsica de recerca. Sé que les unitats encara més bàsiques són els grups de recerca, però els grups de recerca no participen de la governança en recerca. Els departaments universitaris sí, i tenen capacitat de fer política en aquest àmbit, i necessitem que els departaments universitaris facin política. Per tant, una propera convocatòria de grups de recerca consolidats estarà lligada conceptualment en aquest finançament basal de departaments universitaris i investigadors. I esperem poder-la fer això. Estem en mal moment polític per dir això, perquè aquest govern de seguit entrarà en període electoral, i ningú sap què és el que passarà d'aquí uns mesos. Però el que està previst i el que en tot cas deixarem preparat és una convocatòria en aquesta direcció. Una següent qüestió. La professora Nora Ventosa diu: moltes gràcies per la interessant conferència. El finançament de les TRL3 cap endavant, com creu que s'hauria de fer? Moltes gràcies. Bé, la Vall de la Mort. La Vall de la Mort és on se perden moltes inversions. Nosaltres tenim a Catalunya una doble Vall de la Mort, una Vall de la Mort fosca, podríem dir. I és que tenim aquesta vall que té tothom i, a més, una baixa inversió privada en recerca. Per tant, tenim una dificultat. Hem de procurar que el risc... Hem de procurar compartir l'assumpció de risc a través d'aquesta inversió en aquests fons, una inversió pública, per ajudar a aquest repartiment de risc, perquè la inversió privada no assumeixi tot el risc d'aquestes etapes baixes de les TRL. Llavors, per això proposem aquest fons que ja està aprovat pel govern i que esperem que en fons europeus s'hi pugui dotar d'una manera significativa. Catalunya, en aquest àmbit, respecte a altres societats, necessita fer el que fan les altres i una miqueta més per aquesta situació relativament pitjor que es troba el nostre teixit productiu. Una següent qüestió. La professora Marta Prebosti pregunta: no es pensa a fer reformes en l'organització de les universitats per encaminar-les cap a una major competitivitat, encara que sigui a llarg termini? Doncs sí que es pensa. Estem d'acord. El marc legal universitari tothom sap que és obsolet, té caràcters que s'haurien de superar en temes de governança i d'autonomia universitària. Malauradament, aquesta és una competència en la que directament poc hi podem fer. Ens hem d'esperar que algun dia es produeixi la circumstància que hi hagi una bona reforma universitària a nivell de l'Estat o que no necessitem l'Estat per fer aquesta reforma. Però, en tot cas, ara la reforma necessària no la podem dirigir des de Catalunya, encara que tenim molt clar quines són les direccions que hauríem de prendre. Sempre de més autonomia, de més responsabilitat, de millor retiment de comptes. Parlar de l'autonomia universitària i de la reforma fet és tota una altra xerrada que estaria encantat també de poder fer, però no és aquest el punt. El que sí que puc dir és que en el disseny del que està preparat en el pacte per l'aplicació d'aquest fons hi ha instruments per la millora no de la política, no de les lleis, que aquestes no les podem canviar en el sentit que estan ara, però sí a través d'un sistema semblant al que al Regne Unit s'aplica de REF i TEF, de Research Excellence Framework i Teaching Excellence Framework, arribar a aplicar fons a través d'una avaluació periòdica de tal manera que la millor governança també es tingui millor reconeixement i que a través de la identificació de departaments universitaris més ben governats també hi hagi una certa incidència en el millor govern de la universitat. Però la LOU i la LOMLOU no la podem canviar i la LUC ja preveu tot el que pot preveure. Seria un esforç ingent, poc fructuós, diríem, modificar la LUC sense que es pugui modificar la LOU o la LOMLOU. Molt bé. Ens arriba una pregunta d'Albert Díaz Aguilera. Com integrar en el Next Generation EU la recerca en biomedicina i biotecnologia crucials per afrontar reptes de sostenibilitat i millora de qualitat de vida i salut? Catalunya és potent amb les dues. Ja està. Quan parlàvem de sobirania en salut, és un concepte, sobirania tecnològica en salut, concepte paraigua, i allí s'hi desenvolupen tot un seguit de projectes punters que impliquen els nostres centres de biomedicina, de recerca biomèdica i també els centres de recerca en salut. Deixi'm preguntar-li, aquests projectes estratègics tractors que el dimarts que ve ens anuncia que el govern aprovarà en termes de guidelines, diguem, com s'orienten? Ens pot donar una primícia periodística per entendre'ns? No més enllà del que he dit. Hem estat treballant aquests mesos recollint moltes expressions d'interès de projectes amb diferents nivells de col·laboració público-privat. Tenim i de diferent mida. Són molts els projectes que s'han posat damunt la taula i, per tant, estan preparats per ser presentats en les diferents convocatòries ministerials que es facin i que també estan agrupats en aquestes línies prioritàries que responen a aquestes prioritats de país que he remarcat. En aquest sentit, no puc aquesta novetat periodística. Hem de procurar, com a país, tenir aquests elements de sobirania tecnològica i tenir un teixit empresarial que desenvolupi projectes de recerca pròpia. I aquests projectes Next Generation ja estan. Un ja l'he citat, aquest gran projecte que és d'una gran dimensió econòmica de xip europeu, en serà un, segurament. Un altre que també crec que he vist avui, perquè s'ha fet també públic el suport del govern en aquest projecte d'hidrogen verd, una transformació tecnològica per una dependència energètica no amb el carbó a través de l'hidrogen i que té en el teixit, en el polígon petroquímic de Tarragona, un principal agent participant. Aquests són un parell dels projectes concrets que s'emmarquen en les línies principals que he dit abans. Molt bé. Permeti'm reiterar l'agraïment per aquesta inauguració del cicle i agrair-li la seva participació com a secretari de Govern de Recerca i d'Universitats, també. He estat encantat i m'ha agradat poder respondre algunes de les preguntes que s'han fet. Molt bé, doncs moltes gràcies.